Oyes. Hola, molt bona tarda. Terrassa tornarà a fer un viatge en el temps el proper cap de setmana, l'11 i 12 de maig. Arriba l'onzena edició de la Fira Modernista i ho fa amb 350 activitats i un 25% més de pressupost. Els donem més detalls d'aquí a uns moments. Abans els avancem altres temes que també tractarem més àmpliament. El BBVA elimina la marca Unim i operarà a tot el territori únicament amb el seu nom. Probablement l'entitat financera iniciarà aquest mes el tancament de 300 oficines per complir amb els requisits de la Unió Europea. Les obres del carrer Provença acabaran a mitjans de 2015. La transformació en un bulevard consta de 3 fases. Es tracta d'una iniciativa dels pressupostos participatius. Els historiadors Josep Maria Domènech i Anna Fernández han presentat la confraria del Sant Crist de Terrassa, un treball d'investigació sobre la història religiosa i espiritual de la ciutat des del segle XVI fins ara. Parades al carrer, circ, exposicions, actuacions i degustacions, a més d'itineraris i visites als principals edificis modernistes de la ciutat. Són algunes de les més de 300 activitats que transportaran Terrassa al 1900. Estarà durant una nova edició de la Fira Modernista, els propers 11 i 12 de maig. Torna a la Fira Modernista de Terrassa i ho fa el cap de setmana de l'11 i el 12 de maig. Aquest any és l'onzena edició i arriba amb 349 activitats i un pressupost de 81.000 euros, un 25% més que l'any passat. Podem dir que no hi ha cap altra fira modernista en lloc com la Fira Modernista de Terrassa, precisament per aquest rigor en la interpretació d'aquella època modernista i per la qualitat i pel grau d'implicació també de les diferents entitats. El recorregut per la Terrassa del 1900 s'amplia, ja que s'incorpora la Casa Bauman, que per celebrar el seu aniversari obre les portes a la ciutadania amb una visita guiada i teatralitzada. Als voltants s'instal·larà una fira d'artesania. El trajecte modernista continuarà pel Passeig Comte de Gara, els principals carrers del centre i el Raval, per arribar fins a la Masia Freixa i al Parc de Sant Jordi, la Rambla, la Plaça del Progrés i el Vapor Gran. Aquest any, per primera vegada, s'ha creat una comissió organitzadora de la fira que s'encarregarà de redactar uns protocols similars als de la Festa Major. El grup l'integren les principals associacions i entitats comercials i culturals, així com el Gremi d'Hostaleria i l'Ajuntament. Crear uns protocols que estabilitzin la fira en allò que tothom cregui que ha de ser i que li doni l'elasticitat corresponent, però també l'hermetisme per mantenir el seu esperit i que això sigui consensuadament i fet de forma consensuada amb una comissió de ciutat. L'onzena Fira Modernista de Terrassa dona continuïtat a un munt d'activitats consolidades i n'incorpora de noves. Actes al carrer, parades, circ, exposicions, actuacions i degustacions, a més d'un casament ambientat en l'època, però que serà real, itineraris i visites als principals edificis modernistes de la ciutat, amb possibilitat de descarregar una audioguia al telèfon mòbil. La Fira Modernista serà gratuït pels que vinguin de fora i pels terrassencs, naturalment. Això serà un pas perquè la gent es vagin incentivant en poder estar en els espais modernistes i descarregar-se la matèria al moment que vulguin. A banda de les audioguies, també s'ha creat una aplicació per iPhones. La fira tindrà presència a les xarxes socials. El BBVA ha decidit eliminar la marca Unim. L'entitat unificarà així tota la seva xarxa d'oficines. D'aquesta forma es posarà punt i final al logotip i al nom creat per la fusió de les caixes de Terrassa, Sabadell i Manlleu. Quan el Ministeri d'Economia i Competitivitat autoritzi la fusió, desapareixerà la marca Unim. No hi ha una data fixada, però podria ser durant aquest mateix mes. La decisió està presa i ho ha confirmat el BBVA. D'aquesta manera, l'entitat bancària unificarà tota la xarxa a Catalunya i Espanya i superarà sota el mateix nom per tenir major potència. Diuen que s'ha estudiat la qüestió i que la marca BBVA està ben vista, mentre que Unim no ha tingut temps de consolidar-se. Per aquests motius s'ha optat, afirmen, per anomenar-se BBVA a tot arreu. 2.200 treballadors i treballadores d'Unim hauran de fer formació específica entre el 6 i el 24 de maig. A més, l'entitat financera iniciarà probablement aquest maig també
el tancament de 300 oficines per complir amb els requisits imposats per la Unió Europea després de l'absorció de les caixes catalanes, un procés que finalitzarà el juny de 2014. Començarà amb el tancament de 125 oficines, 98 d'Unim i 27 del BBVA. En concret, en una primera fase, es tancaran 91 sucursals a Catalunya, 64 d'Unim i 27 del BBVA. La resta, 34 oficines d'Unim, estan repartides per l'Estat. La fusió ha afectat 1.200 empleats de les antigues caixes catalanes. UGT ha valorat que s'hagin pactat les sortides amb baixes incentivades, excedències, prejubilacions i recol·locacions al grup BBVA. Els infants són els més vulnerables en aquesta crisi econòmica. Per això, davant les retallades socials de la Generalitat i el Govern central, el regidor de Serveis Socials de Terrassa, Antoni Salvador, alerta de l'empobriment de les famílies i l'impacte que pot tenir en els més petits. El regidor de Serveis Socials de l'Ajuntament de Terrassa lamenta que les retallades que està duent a terme la Generalitat tenen impacte amb els infants que són els que viuen amb les seves famílies. En aquest sentit, l'Ajuntament va rebre l'any passat 245.000 euros menys que el 2011 en matèria de programes destinats a les famílies. A aquesta dada cal afegir els 5 milions d'euros de deute del govern català als serveis municipals de Terrassa. El regidor Antoni Salvador denuncia aquestes retallades per part de la Generalitat en els programes que combaten la pobresa infantil i al mateix temps es demana als ajuntaments que facin un esforç al respecte. El programa de suport a les famílies en situació de vulnerabilitat, amb el qual els serveis socials municipals cofinançaven l'Escola de Família de Terrassa, ha passat una aportació de la Generalitat de 29.000 euros a 0 euros. És a dir, el programa de suport a les famílies en situació de vulnerabilitat que fem als ajuntaments ha desaparegut. Els indicadors del nivell de pobresa a Terrassa provenen de les dades d'entitats socials. Creu Roja va incrementar un 55% l'any passat les atencions a famílies, situació semblant a Càritas. També el rebost en dos anys ha passat de 2.400 a 5.600 els serveis oferts. D'altra banda, Antoni Salvador mostra la seva incertesa i preocupació per la reducció de més de 1.000 milions d'euros del govern central en les ajudes als ciutadans dependents. Algunes de les pistes que es deixen traslluir doncs, també són molt preocupants. És a dir, sembla ser que hi haurà una revisió generalitzada de graus i nivells per retallar prestacions. Sembla ser que es tornaran a tocar el que són les condicions dels cuidadors no professionals, que per entendre són els familiars que tenen cura de persones al seu càrrec dependents. Repeteixo, cuidadors no professionals que ja van patir una davallada de prestacions, bueno, prestacions d'ajuts del 15% l'any passat i es va eliminar la seva cotització a la Seguretat Social. La mesura també perjudicarà les condicions dels treballadors i professionals del tercer sector, com ara centres de dia i residències geriàtriques, segons avisa el regidor de Serveis Socials. El jutge José María Fernández Seijo ha omplert aquest dijous el Col·legi d'Advocats. El magistrat va portar al Tribunal de la Unió Europea fa un any i mig els processos de desnonament de l'Estat espanyol arran del cas d'una família de Martorell. Seijo confia que la sentència europea afavorirà un canvi legislatiu espanyol en breu. El jutge José María Fernández Seijo, defensor dels drets dels afectats pels desnonaments, ha estat al Col·legi d'Advocats aquest dijous per pronunciar-hi una conferència. La xerrada ha despertat tant d'interès que la sala d'actes del col·legi s'ha omplert de seguida amb un centenar de persones. Va ser Fernández Seijo qui va dur al Tribunal de la Unió Europea fa un any i mig els processos de desnonament de l'Estat espanyol arran del cas concret d'una família de Martorell. Una denúncia que ha acabat amb una sentència recent del Tribunal de Luxemburg, segons la qual la normativa espanyola sobre execucions hipotecàries vulnera els drets dels consumidors. I arran de la sentència, el jutge espanyol acaba de declarar nul aquest desnonament de Martorell. Fernández Seijo confia que la sentència europea afavorirà un canvi legislatiu espanyol en les properes setmanes i que serà un punt de partida perquè altres jutges europeus lluitin contra els desnonaments com ha fet ell. La reforma es insuficiente porque no soluciona el problema de los cientos de miles de familias afectados por las ejecuciones hipotecarias anteriores, pero bueno, abre una pequeña luz de esperanza. Y por otra parte, la sentencia del Tribunal Europeo del caso CID también está animando a muchos magistrados a adoptar posiciones un poquito más de protección de los desfavorecidos. Por lo tanto, pues es un punto de partida en una época extremadamente compleja para las economías familiares. El jutge valora positivament la tasca de la plataforma d'afectats per la hipoteca,
però discrepa en la forma dels escarnis o assetjaments públics perquè creu que desvien el debat i l'atenció. Les obres al carrer Provença s'allargaran 3 anys. La intenció és que puguin acabar-se a mitjans de 2015. El projecte convertirà aquest vial en un bulevard. L'alcalde Jordi Ballar ha visitat aquest dijous els treballs que es fan a la zona. 3 fases, 3 anys. És el calendari que ha hagut d'adoptar el projecte de transformació del carrer Provença en un bulevard. L'Ajuntament manté el compromís de tirar endavant aquesta iniciativa que va sorgir dels pressupostos participatius, però la dilata en el temps. L'objectiu és que les obres estiguin acabades a mitjans de 2015. Els treballs van començar fa 2 mesos amb una primera fase entre el carrer Ample i la Rambla Francesc Macià. La segona començarà a finals d'any i durarà durant el 2014 entre l'Avinguda Béjar i Francesc Macià. La tercera i darrera urbanitzarà el tram que va del carrer Ample a Poetessa Caparà. En conjunt, una superfície de 14.000 metres quadrats que travessa el barri de Sant Pere Nord en sentit sud. I el que es tracta bàsicament doncs, és revitalitzar aquesta zona, revitalitzar aquest eix comercial principal del barri, unir-lo molt millor amb el que és la resta de la ciutat, millorar doncs, substancialment el que és el paisatge urbà, i en definitiva doncs, convertir-lo en un bulevard, en un gran carrer major del barri, doncs, que això serveixi també per dinamitzar el comerç i l'activitat econòmica de la zona. L'actuació inclou voreres amples dotades d'arbrat, nou mobiliari urbà i xarxes de serveis. El projecte inclou també la reorganització del trànsit, eliminant un carril de circulació, reduint la velocitat i modificant el recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. Garantir també que hi hagin aparcaments, perquè pensem que és un barri amb molta activitat, molts veïns i dens, precisament, i llavors doncs, que hi hagi doncs, una conducció més segura i, evidentment, doncs, el transport públic garantir que segueixi passant pel barri. Les obres d'urbanització del carrer Provença s'han consensuat amb els veïns del barri que es mostren satisfets del projecte. A ver, con los vecinos hemos estado muy encima, a ver, que sea una cosa, pero se puede decir casi perfecta lo que hemos estado, porque hemos querido un trabajo en condiciones. Como siempre somos bastante críticos en la obra, nosotros en este barrio, cada obra que se hace, estamos muy encima. I aquí pues, no queremos ser menos, queremos estar igual. En conjunt, les 3 fases de treballs al carrer Provença tenen un cost de més de 2 milions d'euros. Parlem ara de Cal Santiago, un edifici del segle XVIII ubicat a l'antic poble de Sant Pere, que serà enderrocat. La mesura ha generat certa polèmica entre els veïns. L'Ajuntament ha explicat que part de l'immoble es conservarà al Museu de Terrassa. Terrassa preservarà l'arc d'entrada i la porta de fusta de l'últim vestigi rural del segle XVIII de l'antic poble de Sant Pere. Els veïns havien reclamat la conservació de la façana de Cal Santiago, el número 35 del carrer Major de Sant Pere, davant la intenció dels propietaris d'enderrocar l'immoble. Ara l'Ajuntament ha entregat la llicència d'obres amb la condició de conservar l'arc d'entrada i la porta, junt amb d'altres elements menors. Tot i això, els veïns senten que perden un dels últims elements històrics del barri. La casa no està en el catàleg, no està catalogada, sí que està inventariada, però en l'inventari són aquests elements els que estan, diguéssim, que tenen un interès especial, són l'arcada i la porta només, no era tota la façana ja té, a més, té pedaços i tenia altres intervencions, i el que sí que hem preservat és els elements que realment tenen un interès històric. Mantenir tota la façana no ho podíem obligar als propietaris que la mantinguessin i intentar, doncs, amb la voluntat que en un futur la puguem tornar a recuperar pel barri. Nosaltres seguim pensant que és una pena que es perdi a la façana i que encara que llavors la puguem tenir en un altre lloc que ens permeti recordar aquests orígens, hem perdut realment l'emplaçament original. Que serveixi per reflexió de si realment Terrassa li interessa o no li interessa mantenir aquest origen rural de l'antic poble de Sant Pere i de la resta de la ciutat, o només mantenir la Seu de Gara, mantenir el modernisme com icones de la nostra ciutat. Els elements d'interès seran conservats al Museu de Terrassa i podrien tornar a l'antic poble de Sant Pere en futures intervencions. El fet que la casa estigués inventariada però no catalogada ha causat confusió sobre la conservació de tota la façana de l'immoble. El poble de Sant Pere manté la pancarta al portal de Cal Santiago en un intent de preservar també la memòria del barri. L'Ajuntament engega una campanya per promoure l'ús responsable de tinença d'animals domèstics. Es repartiran tríptics informatius a 3 barris on s'ha detectat certs problemes, com ara que els propietaris no recullen els excrements dels animals o els deixen per la zona de jocs infantils.
L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat una campanya per promoure l'ús responsable de tinença d'animals domèstics. El lema és prou aclaridor. Si el gos és teu, per què la seva caca ha de ser de tothom? Recull-la. El treball de conscienciació consistirà en el repartiment de tríptics informatius a tres barris on s'ha detectat problemes amb la tinença de gossos. La Maurina, Poble Nou i el torrent d'en Pere Parres, on aquest dijous ja s'han pogut veure alguns voluntaris repartint els fulls informatius. En total, l'equip informatiu està format per 15 persones que són membres de les associacions de veïns dels barris, de la Plataforma de Gossos de Terrassa, del grup de propietaris de gossos de Terrassa i també del Centre d'Acollida d'Animals Domèstics. A banda d'incidir en la necessitat de recollir els excrements, la campanya també pretén erradicar la presència de gossos a les zones de joc infantil, que tots vagin lligats, i promoure també l'ús del microxip que identifica l'animal. De la mateixa manera, es vol donar a conèixer els espais de lliure circulació de gossos que hi ha a la ciutat. Aquesta fase informativa de la campanya durarà 15 dies. Després, la policia municipal serà l'encarregada de multar les infraccions. Convergència i Unió i Esquerra Republicana han impedit aquest dijous al Parlament que prosperés la proposta de resolució del PSC demanant que no es tanqui l'escola Can Montllor. La votació s'ha produït durant una sessió ordinària de la Comissió d'Ensenyament i Universitats. El PSC, Iniciativa, el PP i la CUP hi han votat a favor, però Convergents i Republicans en contra, al·legant restriccions pressupostàries i culpant el govern central d'aquestes restriccions. Esquerra ha explicat a l'AMPA de l'escola que presentarà més endavant una altra proposta, però en aquesta proposta no es demana clarament el no tancament del centre. El PP també té intenció de presentar una proposta per salvar l'escola. Aquestes dues propostes són les dues úniques armes que li queda a la comunitat educativa de Can Montllor per evitar el seu tancament. El projecte de remodelació de l'escola Xarau s'inicia l'any 2003. El Banc de Sants sortejarà un curs d'idiomes entre els donants d'aquest mes. Un dels principals objectius de la campanya és animar el nombre de donacions en un mes de maig que normalment acostuma a ser un dels més fluixos de tot l'any al Banc de Sants i Teixits. El Banc de Sang engega una nova campanya per aconseguir nous donants. Aquesta vegada la iniciativa ha estat de Salt Idiomes, que l'any del seu 25è aniversari ha impulsat diverses activitats a la ciutat. Tothom qui passi a donar sang aquest mes entrarà en un sorteig per guanyar un curs gratuït d'idiomes. La idea de la promoció ha estat del gerent de Salt Idiomes a Terrassa, un donant habitual. Que ja sabem que bueno, el banc de sang cada vegada pues, requereix més sang i tenen problemes, dificultats de donants, i llavors pues, vam pensar que seria una bona iniciativa de col·laborar pues, amb la ciutat i amb el banc de sang, evidentment. Això ajuda. Un dels principals objectius de la campanya és animar el nombre de donacions en un mes de maig que normalment acostuma a ser un dels més fluixos de l'any al Banc de Sang. A través del sorteig també es busca que joves donin sang per primera vegada. Gent jove ens ve poqueta i aquesta és una manera, és un bon reclam perquè aquestes persones vinguin cap aquí i a més amb tantíssimes facilitats com tenen, no? Si tu no vols fer el curs, doncs que el faci el teu fill, el teu germà, el teu cosí. Això és francament rellevant. Salt Idiomes ja ha donat a conèixer la campanya entre els seus alumnes. El guanyador del sorteig se sabrà a finals de maig. Canvis a la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei de cara a la temporada que ve. Finalment, la Federació Espanyola ha acceptat la proposta dels clubs per fer la lliga més barata, però encara s'ha d'aprovar en assemblea. Entre els canvis, s'elimina la segona volta, però es manté el play-off. La divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei viurà un nou canvi de format la temporada vinent. La reunió de la comissió delegada de la Federació Espanyola ha acceptat la proposta presentada per la majoria dels clubs catalans amb la finalitat d'abaratir costos. Aquestes modificacions, però, s'han d'aprovar en l'Assemblea General que tindrà lloc el 8 de juny. Així doncs, no hi haurà lliga regular a doble volta com aquest any. La competició serà d'una sola volta amb els 12 equips implicats, tal com es va fer la campanya passada, però es mantindran els play-off. D'aquesta manera, els sis primers passaran a una segona fase, arrossegant els punts de la primera i disputaran el títol als quatre primers de la classificació. Del setè al dotzè lloc lluitaran per la permanència, baixant de categoria els tres últims i disputant-ne una promoció al novè amb el segon classificat de la divisió d'honor B. Durant l'assemblea, però, s'haurà d'aprovar també les bases per la temporada 2014-2015, on els clubs catalans aposten per lligues territorials com a mesura d'austeritat. Aquest punt, però, xoca frontalment amb la decisió de la
la federació de mantenir una lliga unificada, però amb només 10 equips i amb diverses jornades dobles perquè econòmicament sigui més viable per als clubs. I en futbol, el Terrassa ja no podrà jugar al play-off, però sí pot decidir els creuaments. Diumenge s'enfronten al Cornellà. Els del Baix Llobregat s'estan jugant el títol de tercera amb l'Olot i disposar d'un millor creuament en la fase d'ascens. Sense opcions de disputar els play-off, el Terrassa afronta les tres jornades que queden de Lliga amb l'objectiu de no perdre la sisena plaça que ocupa. Però més enllà del seu interès personal, els Amic i Carrillo es poden convertir involuntàriament en àrbitres en la promoció d'ascens. Aquest diumenge el conjunt agarenc visita el Cornellà a partir de les 5 de la tarda. Els del Baix Llobregat, segons, ja tenen garantida la seva participació als play-off, però busquen acabar primers per fer-se amb el títol de Lliga de Tercera i tenir un millor creuament en la fase d'ascens. En la penúltima jornada, el Terrassa tornarà a viatjar, aquest cop al camp de la Pobla de Mafumet, rival que està classificat just darrere dels agarencs i que amenaça amb treure-li el sisè lloc. L'últim partit serà a l'Olímpic contra el Figueres, equip que lluita amb el Manlleu per ocupar l'última plaça de play-off. El Terrassa no tindrà un compromís fàcil a Cornellà. El conjunt que dirigeix Jordi Roger no coneix la derrota en els últims 7 partits, amb un balanç de 4 victòries i 3 empats. Dimecres va superar 2-0 el Gavà. Per aquest enfrontament, Carrillo no podrà comptar amb Vinuesa, lesionat, i Alberto García, sancionat. El partit serà dirigit per Cristian López Carballo i es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. A proper diumenge 19 de maig, els aficionats a l'atletisme tenen una cita a Vallparadís. Arriba la segona cursa de Vallparadís amb canvis en el recorregut i l'augment d'un quilòmetre. Es calcula que hi podrien participar uns 400 corredors. Ja es faran aproximadament... El proper 19 de maig, entre 350 i 400 aficionats al running afrontaran el repte de recórrer 8 quilòmetres i mig pel centre del Parc de Terrassa en la segona edició de la cursa de Vallparadís. L'objectiu de la Unió Atlètica Terrassa és consolidar aquesta prova de caràcter totalment popular que aquest any presenta canvis respecte a la primera edició. El més significatiu, l'augment en un quilòmetre la seva distància. És una cursa que és un xic diferent a la que es va fer l'any passat. Pràcticament hi ha un canvi de recorregut. Hem intentat que aquesta cursa vagi per dintre del parc els més metres possibles i bàsicament l'única dificultat que té és el desnivell del propi parc, que poden ser aproximadament uns 200 metres. Se sortirà de nou de les pistes de Can Jofresa per afrontar el parc de Vallparadís en sentit ascendent fins a la plaça d'Andalusia, on hi haurà l'avituallament. Pujant hi haurà una petita modificació en el recorregut sortint del parc del barri del Cementiri Vell. Els canvis més importants arriben a l'inici del descens. Degut a unes obres, no es podrà passar per les esglésies de Sant Pere, per la qual cosa l'organització ha decidit que els corredors tornin a pujar pel carrer Major de Sant Pere, girar a mà esquerra pel passeig del 22 de juliol i endinsar-se de nou al parc pel torrent de les Bruixes fins a arribar a Can Jofresa. El preu per participar és de 10 euros pels qui disposin de xip electrònic i 12 per als qui no en tinguin i n'hagin de llogar un. Les inscripcions es poden fer a través de la web de la UAT, presencialment a les oficines del club o dues hores abans, el mateix dia de la cursa. El límit s'ha establert en 450 participants. Tots els corredors podran gaudir d'una botifarrada a l'arribada i se'ls regalarà una bossa que inclourà samarreta, beguda, barretes energètiques i un val per un massatge. Els historiadors locals Josep Maria Domènech i Anna Fernández han recollit en un llibre la història de la confraria de Sant Crist de Terrassa. L'obra és un treball d'investigació sobre aquesta entitat religiosa relacionant-la amb els fets socials, econòmics i polítics des del segle XVI fins avui dia. Terrassa ja disposa d'un estudi en profunditat des del segle XVI i fins l'actualitat de la història religiosa i espiritual. La sala capitular de la catedral s'ha omplert aquest dijous al vespre en la presentació del llibre La confraria del Sant Crist de Terrassa, dels historiadors i investigadors locals Josep Maria Domènech i Anna Fernández. Es tracta d'un treball d'investigació sobre la confraria que ha portat els autors a relacionar aquesta entitat religiosa amb la resta de fets socials, econòmics i polítics de l'època. El treball també ha comportat importants descobertes.
El més important és que la bibliografia fins ara situava l'origen de la confraria al segle XVII, però nosaltres hem trobat documentació que fa enrere aquesta data un segle abans. Això és importantíssim perquè encara dona més importància a aquesta institució. Hem intentat no solament que quedi transcrita la història de la confraria del Sant Crist, una confraria amb 500 anys d'existència, sinó també la història religiosa, espiritual, de Terrassa. Josep Maria Domènech va començar la seva investigació ara fa 50 anys, arran de la troballa d'uns documents a la desapareguda llibreria Grau. Ana Fernández es va incorporar al projecte a partir de l'any 2005. El treball aporta nombroses dades escrites i gràfiques, fotografies i recupera documents desapareguts de gran importància. A l'acte, que ha comptat amb la presència de nombrosos membres de l'ara recuperada confraria del Sant Crist, també hi ha participat el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, i l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, que han coincidit en destacar la importància per a la societat actual del coneixement de la història religiosa, social, política o cultural de la ciutat. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dijous a la tarda un passi especial organitzat per l'ESCAC de la pel·lícula Emergo, del director barceloní Carles Torrents. L'entrada era gratuïta i oberta a tothom. Després de la projecció s'ha fet un col·loqui amb la presència del productor i guionista Rodrigo Cortés i el director del Festival de Cinema de Sitges, Àngel Sala. El film tracta sobre una investigació de camp d'uns parapsicòlegs en una casa on tenen lloc estranys esdeveniments paranormals. Més enllà d'aquesta investigació, també hi ha un drama familiar protagonitzat per un pare que veurà com surten a la llum els seus dimonis psicològics i físics. Doncs amb aquest apunt cinematogràfic ens acomiadem. Recordin que tindran més informació als butlletins horaris de la ràdio municipal, al terrassadigital.cat i també aquí a Canal Terrassa aquesta tarda i aquest vespre. Gràcies per la seva atenció i tornem dilluns. Que passin un bon cap de setmana.